Al fil de la intervenció indirecta en aquest programa del president de la Generalitat, Artur Mas, avui preguntem a la nostra audiència si entendries que Artur Mas no convoqués el 27S sense plenes garanties d'èxit. Sí, 73%. Per tant, l'audiència, si diu que entendria això, vol dir que entendria que el president Mas, arribat el moment, digués: sabeu què? No hi ha possibilitat, com ell deia, gairebé d'anar units, difícilment podem guanyar, ajornem les eleccions per quan toquin. És una pura especulació, però en qualsevol cas es desprenia del propi president Mas a partir de la seva explicació o recordatori que ell té la facultat, la potestat de convocar eleccions. Per tant, com que només és d'ell, personal intransferible pel càrrec, no ho faria sense garanties i sense assumir totes les conseqüències de la seva responsabilitat. A propòsit de conseqüències i de responsabilitat, el nadó de 28 dies que va ingressar greument ferit a l'Hospital de la Vall d'Hebron, presumptament perquè els pares l'haurien maltractat, encara que els pares i els familiars van dir que no, que és que s'havia ennuegat mentre es prenia el biberó. Aquest nadó, tristament, ha mort ara fa uns instants. Ha mort el nadó de 28 dies, presumptament maltractat pels seus pares. Aquesta és una de les notícies de l'actualitat que arriba a les 8 i 9 minuts. WhatsApp, encantats d'haver-ho posat en marxa, però ja venen les rebaixes. Sí, molt pioners. Molt pioners. Ara fa uns dies s'anunciava que una gran cadena nord-americana l'havia posat en marxa per cobrir tot el desplaçament del papa. Vull dir que... I nosaltres vam dir, escolta, algú això ja, saps, ja s'hi va posar. Bé, perquè el papa els hi va dir, escolteu, el Cuní ho fa. El Cuní ho fa. Sí, i a més encara no havia vist el que li regalaria Evo Morales. Això ho trobo sensacional. Però a banda d'això... Que li ha dit, com li ha dit, el papa li ha dit, esto no está bien. Sembla que li ha dit. Creo que has patinado. No li ha dit, has patinado, Evo. No li ha dit, es feo, però sí que li ha dit, esto no está bien. No és correcte. I és que, no sé si podem trobar-ho, Ferri, això, la imatge d'Evo Morales lliurant-li al papa una creu que està basada en un martell i la falç al peu. En fi, la falç i el martell, però convertida al que en diria la creu comunista, no? Tenim, no sé, ho estem buscant, a veure si ho trobem. De tota manera, a les 9 sí que ho veurem. Segur que és una foto que per WhatsApp corre, oi? Sí, exacte. Aquesta seria de les que corre i, a més, el pitjor de tot podria córrer en aquells temuts grups de WhatsApp. És el pitjor de la història. Aquí està. El papa fa una cara de circumstàncies. El papa en aquell moment està pensant, ¿dónde lo pongo? Exacte, no? És un clàssic pongo. De què fas amb això? T'ho regala la sogra i no saps què fer-ne. D'aquests que guardes al calaix. No, jo crec que t'ho regala la sogra i li tens en compte tota la vida. Tota la vida. Pobre papa. I aquí el papa, aquí no, abans li diu esto no està bien. Sí. Bé, doncs jo no sé si el papa té o forma part d'algun grup de WhatsApp, no sé si li permeten, però hi ha un estudi recent, parlant d'estudis... Caldria saber si el papa té un WhatsApp de grup amb els cardenals. Estaria molt bé. I a veure qui surt del grup, i qui fan fora del grup. I aquest és el tema, perquè un estudi de la UOC, que han fet 3 professors de la UOC, en aquest cas d'Humanitats, un especialista en Humanitats, un en Antropologia i l'altre en Sociologia, diuen que quan algú surt d'un grup de WhatsApp, allò crea com un trauma en el grup, que és el que en diuen una sanció social, una sanció, et castiguen perquè es malinterpreta. Però clar, el que ningú no valora és que ningú t'ha demanat permís per incloure-t'hi. És a dir, quan hi ha un grup, t'hi entren. Sí, però marxar d'un grup de WhatsApp és com estar en una reunió i aixecar-te i marxar. Jo els tinc en silenci, vull dir, quan et diu allò, silenciar 8 hores, un dia, 24 hores, un any. Jo un any. I el tinc un any. No pot ser, perquè aquests de papes i de coses d'aquestes s'haurien d'erradicar, però automàticament. De papes i mames de nens d'escola, Això és horrible. I de papes sols i de mames soles també. Els de grup s'haurien d'erradicar absolutament. Però bé, a banda dels grups de WhatsApp... Ja aniràs de mica en mica, aniràs venint... Sí, jo t'anava a dir, però segur que en tens algun d'aquests de grups de... Ah, no, encara no. No, sí, de grups en tinc, però els de papes i mames jo no hi soc. Ah, tu no hi ets? No, en tinc, però jo no hi soc. I hi ha la mama de la criatura. És la mama de la criatura que li agrada molt el WhatsApp i les coses de grup. Jo no hi soc. Jo soc asocial i ranci per aquestes coses. No m'enviïn res. En privat sí. Una altra de les coses que diuen és que en els grups de WhatsApp t'atreveixes a fer bromes que segurament no t'atreviries a fer. O sigui, tot allò de les memes i aquest tipus d'acudits sexistes o masclistes o de mal gust.
Allà s'hi troba tota la porqueria, tot el que no faríem mai, diguéssim, ni sopant, ni... Bueno, hi ha alguns que ho fan per Twitter, però el Twitter facilita un cert anonimat, els grups de WhatsApp no. Home, però el Twitter un cert anonimat depèn de per aquí. Els qui el tenen anònimament sí, però hi ha Guillermo Zapata que no se n'adonen que estan públicament en un entorn, llavors patinen. Com vaig sentir-li dir a un de Madrid, de bobos hay en totes partes. Això és cert. Que m'agrada molt perquè la paraula bobo feia molts anys que no la sentia. Sí, estava una mica denostada i mira, l'hem recuperat, està bé. Bobo, cretino, són paraules d'aquestes boniques. Bé, doncs, a banda del WhatsApp, jo us porto una sèrie d'aplicacions que a mi m'agraden. No sé si voleu començar per una cosa més científica i natural o per una cosa més de trànsit i d'aquests dies que ens hem de posar a la carretera. Científica i natural, ja que parlàvem del llibre del Vladimir Samir, Decir la Ciencia. Una aplicació que es diu Like That Garden, o que aquí s'ha traduït com Like That Jardín. No sé per què el Like That no l'han canviat, però Like That Jardín... Perquè no sabien traduir. No ho tenien clar. És igual, això és molt fàcil. Aquesta aplicació, i aquest vídeo l'he fet jo avui, ara veureu una hortènsia de casa que tinc una mica... està una mica castigada perquè aquesta calor no l'aguanta ningú, però aquesta aplicació el que fa és, saps allò que us passa moltes vegades? Antigament ens passava amb la música, tots ho vam fer molt amb la música, senties una cançó i volies saber què era allò, i per això hi ha el Shazam, o el Sound Hub, és un altre, doncs bé, tens qualsevol d'aquestes. Què passa amb les plantes? Això sóc jo, amb l'hortènsia de casa, que imaginem que en aquest moment passo al costat de casa de la Gisela i dic, ostres, però quines flors té la Gisela més boniques? No seria el cas perquè la Gisela seria més bonica que aquesta. Està una mica cremada, aquesta hortènsia, no? Perquè fot una calor que no s'aguanta, vull dir, no es pot aguantar això. Però jo faig una fotografia i el propi mòbil el que fa és escanejar-la i comparar-la amb internet, diguéssim, a Google li posa aquesta fotografia i, com hi ha tantíssimes, milions i milions de fotografies, el que es troben és amb la informació precisa de quina planta, de quina flor és, la que t'agradaria tenir al teu jardí. Perdona, però això detecta per què la teva hortènsia està mig pansida? No. Doncs és fatal. Però et diu com l'hauries de mimar, quina cura has de tenir amb aquesta hortènsia, si l'has de regar molt o poc, quina és l'època bona de poda, et dona tota aquesta informació. Ara, per exemple, l'he fet amb una marquesa, que he vist que a Wikipedia, la marquesa, perquè la informació està connectada a la Wikipedia, no li diu marquesa. Això m'ha estressat una mica perquè li diu d'una altra manera. Aquesta marquesa és meva, de casa, escolta, està bonica. No, però és que el nom d'aquesta planta, dir-li marquesa, em sembla que és una peculiaritat d'aquesta àrea geogràfica. Pot ser. No sé quin àmbit, però per aquests mons de Déu, quan vas i les veus, sobretot a llocs més aviat calorosos, no en diuen marqueses. Sí, no ho sé, a mi la marquesa em creix molt bé, i diuen que ha d'estar a l'ombra. Bé, doncs aquesta planta, aquí també ho he fet amb un romaní, i anem a veure aquest romaní, tinc una mica de tot a casa, saps? Us he ensenyat les que es poden ensenyar. Bé, doncs tinc tomaqueres, tinc pebrots, tinc una mica de tot. Doncs el fet és que amb aquesta aplicació podreu descobrir quina planta té el vostre veí, que us fa tanta enveja i que no sabeu quina és. I és molt còmode, és molt ràpida, i per tant, segur que ara en èpoques d'estiu, si li voleu regalar a la vostra dona aquella flor que tant li agrada, però que no sabeu com es diu, i explicar-li el de la botiga és molt difícil, perquè no, és aquella que és groga, bueno, escolti, però és groga, però llarga, bueno, però doncs amb això ho teniu molt fàcil. Aquesta és la primera recomanació que us faig. Segona recomanació, ens anem a una turística o vols anar a una ara més de quan conduïm i de fer-ho d'una forma segura? Turística. Turística. Turistai. Aquesta és una aplicació que està molt bé, que ha funcionat també, fa 3 anys que funciona, que ara l'ha comprat una important editorial de llibres i guies de viatges. Lonely Planet, ho podem dir. Lonely Planet. Està esperant que ho digués la Gisela, com està d'assistent, doncs ja ho dirà. Aquesta aplicació el que fa, i que a mi em sembla molt interessant, és que et pots confegir el teu viatge a mida, és a dir, el que faràs en els propers dies. Jo, per exemple, ho he fet aquí, aquesta tarda ho està provant, he dit que aniria a París aquest cap de setmana, no és cert, a no ser que algú em vulgui sorprendre aquest cap de setmana, però en principi no... Fa molta calor a París aquests dies. Bé, doncs anem a Menorca, tu. Jo havia posat París al cap de setmana i llavors em diu, escolta'm, a París hauries de veure tots aquests llocs. I em suggereix una sèrie de llocs on podria anar. Més que res perquè ho planifiqui. Jo dic, sí, tots aquests no se'n poden passar. Jo els marco tots els que vull veure. Un cop els marco, ell m'ho guardarà, i no només m'ho guardarà, sinó que a més em proposarà rutes de diferents coses que puc fer un diumenge a no sé on, o una tarda fent no sé quantos. I tot això, i aquesta és la gran avantatge, puc fer que m'ho descarregui el mòbil. Per tant, quan viatjo, que és allò que em passa moltes vegades, que res no funciona perquè no tinc internet, això funciona perquè m'ho ha descarregat. Saps quin serà el següent pas? Quin serà? Que si has fet una selecció i acaba el viatge, tornes a casa i no has complert tot el que et va dir, t'insultarà. Això estaria bé. Et renyarà. Sí, o l'aplicació o la dona. Algú et renyarà. Escolta, havíem de fer això i no ho hem pogut fer. És a més de la dona que et renyarà el mòbil. Sí, tots dos et poden renyar. Que et renyi la dona es dona per descomptat.
Sí, és cert. Ja està, ja hem rebut, com si les dones no fessin res més que renyar. Home, doncs no. No, però És vosaltres que no feu les coses però com us s'han de fer. organitzeu bé, llavors... Les dones com a element de parella, Ja, no ja. com a gènere. No, ja com a element de parella. Una tendència natural sí que la teniu. Sí? M'agrada l'element de Jo crec que parella. és més perquè vosaltres no feu les coses com s'han de fer. Veus, és això. Això podria ser. Aquesta nit, quan tornis a casa, pregunta-li al teu marit si se sent renyat per tu gaire sovint. El meu marit, quan entro a casa, em diu deixa la destral fora, sisplau. Caram! Això és el que em diu. Caram! Quin nivell, Caram! Ostres, tu, Can Rodríguez. Paraules majors. Rematem amb la de trànsit o...? Va, rematem. Va, rematem amb la de trànsit. Sí, home, l'estàs colant des de... No, en tinc una altra, encara en tinc una altra que et podria colar, que és una de vacunes. Vull dir, per quan viatgeu que sabeu, però bé, anem a la de trànsit, que està bé. Sabem que tenim un conseller d'interior flamant des de fa uns dies, Jordi Jané, que a més fa res, la setmana passada, crec que va ser dimecres o dijous, alertaven a la seva primera compareixença que feia al Parlament, entre altres temes, del perill de les distraccions amb el mòbil al volant. Ens han explicat, per activa i per passiva, que el fet de manipular el mòbil durant la conducció equival a un risc de perillositat que quadriplicaria la taxa d'alcohol o enviar un missatge de text pot multiplicar per 4 el risc d'accidents. Ens han explicat que quan el manipulem, la nostra frenada serà terrible perquè no ens adonem que aquell moment de desbloquejar el mòbil són 5 segons, que 50 km/h serien 69 metres, i etcètera. El que ens diuen és que el que cal és reduir aquests accidents amb un 30% en els propers anys fins al 2020, crec que va dir. I a més tenint en compte que en l'últim any s'han incrementat en 1 milió de vehicles, és a dir, amb un 18% la quantitat de gent que agafa el cotxe cada dia. Doncs bé, per això, des del Servei Català de Trànsit han llançat una aplicació gratuïta que es diu Conduint. De moment només està pels dispositius Android, no pels que teniu un iPhone, suposo que aviat hi sortirà, i és una aplicació que està molt bé perquè bàsicament el que fa és que tu l'autoritzes a que un cop detecti que tu estàs conduint, bloqueja el mòbil, perquè no el puguis manipular. Podràs rebre trucades sempre i quan estigui emparellat amb el teu vehicle a través del Bluetooth. Aquí no hi ha problema. Pots parlar, a més pots contestar amb la veu, no cal ni que pitgis cap botó, no cal clicar res, però si no ho estàs d'emparellat, diguéssim, amb una connexió Bluetooth, el que farà, i li pots demanar que ho facis, que enviï directament un missatge a tothom que truqui dient estic conduint, et truco quan arribi a destinació. Per tant, és una aplicació que és còmoda, que ho fa tot ella, a més, quan arribem ens dona el resum de trucades, de missatges, tot el que tinguem, i a més no li hem de dir començo a conduir. Ella sola detecta pel tipus de moviment i per la velocitat que portes que en principi comences a conduir. Home, si agafes molt el transport públic potser seria bo que desconnectis aquesta opció, perquè ho podria confondre. Saps si en el supòsit de deixar el mòbil, tu vas conduint sol, en el seient del copilot té algun tipus de percepció el mòbil conforme sent que té també unes obligacions de copilot o no? Se li ha de posar el cinturó? En principi no. En principi no li has de posar el cinturó ni has de fer res. Però és veritat que això potser no han pensat que el copilot, clar, el pot tocar, el mòbil, no passa res. Però no. Això en principi de moment no hi han arribat. No sé què, de tant en tant, mai no he sabut quan, depèn quines coses deixi en el seient del copilot. No. Sona l'alarma que no porta el cinturó posat. Ah, sí? Ah, pel pes, però què portes? Però què portes? Poses el mòbil o...? No he descobert mai quan ni per quines raons, no porto res de l'altre món. Tens un cotxe molt sensible, es veus que no ho sé, m'ha passat avui una altra vegada, últimament em passa, i he mirat què portava, el mòbil, he deixat l'americana, i a l'americana hi havia el mòbil... Portes els claus, la cartera i el mòbil i ja comença a pesar. No, ja ho sé, Ferran, que és el pes, carinyo, fins aquí arribo, home, ja ho entenc tu. Ara els espectadors no ho han vist, però jo no soc el Ferran, no portava més pes que ahir. Portava exactament el mateix. Ja està. I avui m'ha creat una alarma, no sabia què sonava. És que el Ferran, el que no he entès és que el sensor, Ferran, no està just on el va posar ahir, sinó on l'ha posat avui. I aquest és el tema que hem de detectar. El sensor deu estar en un punt on... Però un punt sensible, perquè clar... Deu ser sensible. Home, però si algú porta un cotxe sensible... O porta lingots d'or i llavors... Segur, sí. I carretades d'oli. Gràcies, Gisela, gràcies, Pipo.